Sí? Bueno, moltes gràcies per venir. Molt, molt puntuals, a més. Està molt bé. Jo sóc el Didac Aparicio, l'editor de Contra. És l'editorial que ha publicat fa uns mesos el llibre del Gabriel Ventura, La nit portuguesa, que és el diari de rodatge de la que és ara mateix la darrera pel·lícula de l'Albert Serra, que es diu Liberté. Jo recordo que vaig estar aquí, a l'estrena de Liberté, a la Filmoteca, que va ser bastant surrealista, com quasi totes les estrenes de l'Albert Serra. Recordo que va venir la consellera de Cultura, que arriba tard, i no sabia ben bé on venia. Probablement no havia vist la pel·lícula i no havia vist cap pel·lícula de l'Albert Serra. Però com l'Albert Serra pues, estrena pel·lícules a Cannes i així, pues, havia d'estar. I va ser una mica estrany tot plegat. La pel·lícula, Liberté, quan la vaig veure, jo personalment em vaig quedar molt sobtat. Venia precedida per una espècie de cosa així monstruosa. Ah, és una pel·li porno, surten escenes explícites de sexe. I després tot això, bueno, a través de la mirada d'Albert Serra, pues, pues és ben bé una altra cosa. Hi ha una de les coses que a mi, o sigui, m'interessen del cinema d'Albert Serra, el que jo conec fa molts anys, que no es pot veure en les seves pel·lícules. Es veu en la producció, si volem, d'aquestes pel·lícules, o com es fan aquestes pel·lícules, o qui està, o qui composa la família de cineastes que són Underground Films, que és la productora de l'Albert, i que al final són els que fan la pel·lícula. Com a moltes mostres de l'art contemporani, crec que moltes vegades és tan o més interessant el procés de creació que no l'obra final, i jo crec que en el cas de l'Albert Serra és clarament així. I avui en parlarem, suposo, d'això. Bueno, agrair a la Filmoteca, a la Júlia, que ens hagin convidat, i evidentment al Gabriel, autor del llibre, i al Roman, autor de les fotos, que a més ha estat el fotògraf... fotògraf es diu? Fotògraf? Sí, fotofixa. Fotofixa de quasi totes. Sí. Mica de... Sí. No? Sí. Pues ella ha fotografiat o fet la fotofixa de quasi totes les pel·lícules de l'Albert, que el conec des de fa molt temps. Jo estava a Honor de Cavalleria i estava... llavors em sembla molt interessant aquest llibre perquè quan un veu una pel·lícula d'Albert Serra, jo a més sempre tinc una espècie de sensació de no sé si he vist una obra mestra o una presa de pèl absoluta. A mi personalment sempre em passa això. I a vegades m'aixec un dia i dic, hòstia, quina obra mestra, i altres dies m'aixec i dic, hòstia, això és una presa de pèl. Jo crec que és molt important, insisteixo en el procés de com es fan les pel·lícules i que crec que en el fons és el que veritablement importa tant d'Albert com a tot l'equip, que és endinsar-se en una aventura de cinema, on el cinema podria ser quasi una excusa i on l'obra final doncs, és el resultat de molts atzars un darrere l'altre. I tot això ho explica meravellosament bé el Gabriel, que va estar a Portugal, en el rodatge de la Liberté, que es va rodar a Portugal durant dues o tres setmanes, van ser. Un mes, pràcticament. A Roman també va ser. I de tot el que va passar i de moltes coses més, perquè el Gabriel també parla de cinema, o de la seva experiència com a espectador de cinema, surt aquest llibre que us recomano que el compreu. Jo també soc l'editor i ets de dir aquestes coses. I res, passo la paraula a la Júlia i als autors del llibre. I us convido que si després voleu preguntar alguna cosa, que ho feu. El dia 16 de desembre farem una altra presentació amb l'Albert Serra i la Montse Triola, que és la productora de les pel·lícules de l'Albert, a la llibreria Finestres. Però si voleu també venir, que estarà l'Albert, la Montse, sí. I evidentment el Gabriel. I dit això, doncs... Gràcies, Vida. De res.
Vale, doncs, bueno, donar la benvinguda al Didac, que ens ha iniciat aquesta conversa. El Gabriel i el Roman agraïts molt la seva presència. La veritat és que va ser com una mica, bueno, per nosaltres feia molt sentit poder tenir aquesta presentació del llibre aquí. Ara explicarem, el Gabriel explicarà una mica més la relació amb aquesta biblioteca en concret, però també l'espai de la biblioteca com un espai on hi poden passar coses més enllà d'aquest treball d'investigació individual que fa cada un de nosaltres en aquest espai. I sobretot aquest espai de trobada i de conversa, no? que ens venia molt de gust propiciar, i que aquest llibre està molt, molt pensat també des d'aquí, no? des de la participació. Sí. Presentant molt breument, pels que no el conegueu, que m'imagino que sou pocs, el Gabriel, que és poeta, escriptor, novel·lista i artista, diguéssim, i enciclopèdia. El llibre se'l defineix com a enciclopèdia en un moment donat, i ell mateix diu que és el millor sobrenom. El Sanchini, aquest sobrenom. Un dels actors de l'Albert, no? Que sempre, com que sempre anava apuntant allà al paper, sempre em diu, sembla que estàs escrivint l'enciclopèdia. Sanchini és aquest senyor d'aquí. Sí. Ell em va batejar com l'enciclopèdia del Roman. I realment, des que ho vaig llegir, que penso que té molta gràcia el sobrenom, i te l'enduràs, no? Sí. Sempre. I el Roman Iñan, que és fotògraf i també és un antic col·laborador d'Underground Films, de les pel·lícules d'Albert, en aquest rol de fotofixa, però també artista, fotògraf, que ha retratat i que forma part també de l'univers creatiu de diverses persones que formen part d'Underground Films. Jo faré com aquesta cosa de moderadora, però bueno, en realitat serà una conversa oberta i també esteu convidats i convidades a dir la vostra en qualsevol moment. El primer dubte que jo tenia quan llegia el llibre i pensava en la presentació era que fes i parlar del llibre o més de la pel·li. No? El dia que ha començat parlant de la pel·lícula, jo crec que si parlem del llibre ja parlarem de la pel·lícula. I després l'altra reflexió era el que es diu que parlant de cinema també fem cinema, és una cosa que jo recordo molt quan penso que... Bueno, quan penso en el meu rol dintre del cinema, parlant de cinema també és una manera de fer cinema, i escriure de cinema també és una manera de fer-ne, no? I aquest inici del llibre que el Gabriel ha creat tan interessant, que és quina relació tens tu amb el cinema, des d'on parteix ell com a escriptor, però en relació al cinema, no en relació a l'Albert ni en relació a l'Underground Film, sinó que comença parlant d'ell i el cine en el llibre, serà molt interessant preguntar-te, ara que ja ha passat tot, per què creus que vas dir que sí a aquesta proposta? Bueno, merci, Júlia, per la presentació i les preguntes, al Didac, al Roman per venir també, que em fa molta il·lusió que puguem parlar del llibre junts, els dos boyers, que en dèiem dos boyers a l'ordatge. Allà tothom era boyer, però el Roman i jo érem els boyers més, que podíem anar més relaxadament perquè, en fi, ara us ho explicarem. Però la qüestió, la pregunta és... Per què vas dir que sí? Per què creus que vas dir que sí? Bueno, per què vaig dir que sí? Home, perquè bueno, jo soc un cinèfil que dic anàrquic, però el cine sempre m'ha alimentat el meu imaginari com a escriptor, fins al punt que m'agrada molt aquesta cosa que has dit, no? Com de punt de partida, que d'alguna manera escriure sobre cine també és fer cine, no? I m'agrada aquesta observació perquè potser, com dic, no sé, la meva relació amb aquest llibre, m'agrada dir que és un llibre que no és tant sobre cinema com des del cinema, no? Escrit des de l'interior d'un rodatge, jo hi vaig anar allà perquè amb l'Albert, doncs, ens coneixíem de feia temps, ell m'havia algun cop, jo a Singularity em va convidar, també vaig escriure alguna cosa sobre una petita crònica allà, breu, un article, vaig actuar, bueno, els que ho coneixeu Underground sabeu que és un col·lectiu doncs que cada cop a una cosa que explico el llibre, que els rols s'intercanvien, i un dia l'Albert em va dir, ostres, doncs poques setmanes abans del rodatge, de fet dues setmanes abans, em va dir, bueno, més que dir-ho, em va reptar, era un repte, no? Era realment, jo crec que una cosa de l'Albert Serra, ell et proposa les coses, però sempre és un repte estètic per ell, no és una proposta allò de... Em va dir, vine aquí i a veure si pots fer un llibre, no?, el rodatge.
i amb aquest punt juganer que hi té lúdic i sempre doncs, jo vaig, li vaig agafar el guant i vaig dir vinga, vinc. I llavors doncs, així va ser que li vaig dir que sí i en allà doncs, comença una mica l'aventura aquesta que van anar en aquest llibre. Jo crec que no és la primera vegada que l'Albert encarrega o proposa a un escriptor de fer aquesta espècie de making of. I de fet l'altre dia sentia que ell mateix deia que havia fet la pel·lícula El senyor ha fet meravelles amb mi, és una espècie de making of del qual ell no està especialment orgullós o no la defensa especialment, no? Això diu l'Albert, el senyor fet també meravellós. Això intueixo per coses que ha dit, potser vaig errada. No. Però sí que hi havia aquesta voluntat de fer un making of des del cinema, o sigui, gravant, com els making of que habitualment estem acostumades, però ell també té un vincle molt fort amb la literatura, no? Llavors jo pensava que totes les seves pel·lícules i la seva formació i tot parteix molt de la literatura. Llavors, el llibre anterior amb Jaume C. Contalorda, Apocalipsi Uau, sobre la història de la meva mort, també és una espècie de dietari, també va ser una mica el mateix mecanisme, tot i que després hi ha diferències entre els dos llibres grans i entre les dues pel·lícules, també. I per què creieu que li interessa aquesta visió a l'Albert? Sí. Yo creo que ella es súper inteligente y lo que vol es crear como un canal y diversificar aquest canal, ¿no? Y claro, la peli es un mitjà y el libro es un altre mitjà, ¿no? Y utiliza aquest mitjà súper bé, ¿no? De manera súper, súper creativa, ¿no? També crec que l'Albert té una relació amb la literatura i va estudiar literatura. Ell sempre és una persona que ho ha dit molts cops i sempre ho repeteix, que crec que té una inclinació cap a... De fet, pràcticament moltes de les seves pel·lícules veuen de l'imaginari literari, de figures literàries, no? Vull dir, inclús Liberté mateix és una lectura molt, molt, molt lliure, però de l'univers de Sade, no? Vull dir, que doncs, la literatura està en els fonaments de la seva manera, no ho sé, almenys en l'imaginari seu. També tampoc vull parlar per ell en aquest sentit, però crec que la relació és evident. Després, sobre les cròniques, una cosa que és interessant de l'Albert és que és un gran lector d'allà. Amb això, a mi és el que més m'agrada amb l'Albert, una de les coses que més m'agrada és parlar de literatura, és una cosa que et pots passar hores i hores. És un gran lector de memòries. És un gran lector dels diaris del Warhol, no? Per exemple, sempre és un tema que ja xerrem, els diaris del Warhol. Tot aquest univers que hi ha al voltant de la creació de... Doncs a ell jo crec que li fascina i sempre pues, ha intentat també... Pues, escenificar-ho i buscar aquestes complicitats amb maneres d'escriure que no són també més, ell podria, realment el que m'agrada d'ell en aquest sentit i que jo li agraeixo i que va ser divertit és que no convida un periodista jo convencional, que no tinc res contra els periodistes convencionals, potser faríem un llibre més d'això, però ell sempre poeta, tal, no porta ja el cronista, sempre va com per la tangent, no? I aquesta cosa és guai perquè també pues, apareixen llibres que tenen pues, visions del fenomen del cine com la seva, perquè aquest és un altre dels interessos, crec que compartim aquesta manera d'entrar al cinema. Jo dic en aquí en algun moment que ell es va llançar a fer cinema que o sigui, venia de la literatura, no havia estudiat cine, no tenia les seves solucions de llenguatge cinematogràfic, eren molt intuïtives i crec que també aprecia això en la manera de treballar de tothom que el rodeja, no només en el meu cas jo com a economista o el que fos, sinó gairebé tothom de l'equip sempre menysprea aquesta idea del superprofessionalisme, no? I aquí doncs és la gran dels grans interessos de la seva manera de fer cinema, que convoca totes aquestes intuïcions, totes aquestes visions que no són estrictament, no venen, diguem-ne, contaminades, podríem dir, pel llenguatge cinematogràfic, o potser d'una manera, que és el que jo intento explicar al principi, que dic això, a mi el que m'interessava del cine és com els crèdits, no? Aquesta relació entre la ficció i el real, no? Com a escriptor també suposo que m'ha condicionat molt
no sé, l'imaginari del cine, i en aquest sentit doncs, tu vas allà amb una mentalitat entre, doncs sí, això que dèiem també abans del somni, no? Entres allà com és en el somni del cine i potser també la poesia que està a prop d'aquesta visió més intuïtiva, doncs. Abans parlaves de Warhol i d'aquesta qüestió dels referents i així. Quan jo t'havia preguntat sobre els teus referents a l'hora d'escriure el llibre, que és una pregunta que a vegades potser n'abusem, eh? De demanar quins són els referents, no? Perquè ens interessa molt i tal, i que l'Albert Serra en fuig bastant quan li fan aquesta pregunta, perquè diu, hòstia, ja puc haver-m'ho inventat, no? I deixeu-me. I també està molt bé. Tu em parlaves tant de llibres com de pel·lícules, això també és interessant, quan escrivies el llibre no només tenies en ment alguns llibres que t'havien interessat o marcat o que et relacionaven amb l'escriptura, sinó amb pel·lícules també, explica'ns quines són i així. Home, potser com atmosfèricament també, la meva manera de treballar aquest llibre, jo vaig estar durant un mes allà amb en Roman, bueno, en Roman va arribar a més l'11 de setembre, me'n recordo que era l'11 de setembre. Jo vaig estar dues setmanes, més o menys. Sí, dos, ben bé. Doncs, que en un rodatge hi ha una intensitat increïble, no pots estar allà escrivint, així fas moltes coses, els rodatges de l'Albert, doncs, de cop, bueno, tothom fa una mica de tot, no? De cop jo dic que aquí vaig al mai de la claqueta, etc. Llavors, l'escriptura que vaig generar allà, després evidentment la vaig haver de treballar literàriament, també doncs, aquí hi ha tota la part del treball literari d'aquest llibre, però atmosfèricament sí que m'interessaven algunes, podríem dir alguns referents d'aquest llibre, el títol mateix, La nit portuguesa, que se'n va acudir de fet durant el rodatge amb el Roman Ballardi, que el Roman sempre fotia conya perquè jo li vaig dir al Roman. Bueno, li vaig dir, crec que ja tinc títol, La nit portuguesa en homenatge o agafant-li també aquest títol del Truffaut, La nit americana, que és precisament una pel·lícula sobre com es fa una pel·lícula, i en aquest cas La nit portuguesa, perquè el títol és, m'agradava com, vaig fer aquesta ocurrència perquè és realment un títol realista, perquè tota la pel·li es va rodar durant, sempre era de nit, llavors el rodatge va ser La nit portuguesa, a Portugal, okay. I després doncs tot aquest referent que hi havia a la idea aquesta del making of, etc. No? Això per una banda. Sí, que podríem dir La nit doncs, americana de Truffaut, i és allà, però bueno, m'agrada molt La nit americana. Crec que és una pel·li, té aquesta cosa del plaer pel cine, del cine com a fàbrica de somnis, encara. I després hi havia altres referents que tenien atmosfèrics, aquesta pel·li del Fassbinder, que el títol Beware of a Holy Horror, com es diu? Atenció a tan querida, que per mi és una de les meves pel·lis preferides de Fassbinder, pel qual sento autèntica devoció, i que crec que té molts punts en comú, bueno, especialment en aquest llibre, perquè una de les actrius que havia de sortir a la pel·lícula però que no va sortir finalment, però que va estar present bona part del rodatge, doncs va ser parella de Fassbinder i tal, i el cine del Serra, doncs, el funcionament aquest del col·lectiu es pot assimilar amb alguns temes, bueno, la manera de fer de Fassbinder, que també va d'alguna manera va estar molt a prop de Warhol al final, vull dir com. Doncs aquesta pel·li del Fassbinder, que és brutal, és una reflexió sobre si és possible la idea d'una comunitat, no, en aquesta fase final de l'antiteàter, que era aquest grup de Fassbinder, com ells van començar fent teatre i van acabar doncs, fent pel·lícules. Al final hi ha aquesta qüestió d'és possible realment una comunitat artística o necessita unes jerarquies, no? Que és un altre dels temes que hi ha de fons en aquest llibre, també. Sí, de fet, ara que menciones allò de l'antiteàter, el llibre, pels que no ho sapigueu, comença bastant abans del rodatge, uns anys abans del rodatge de La Liberté, amb l'obra de teatre a Berlín, el 2018, perdó. I a partir de l'obra de teatre es materialitza primer en una instal·lació de museu i després en una pel·lícula en llargmetratge. Però
sí que hi ha aquesta idea d'imaginar-vos a vosaltres dos, no? El Roman com a foto fixa i tu com a enciclopèdia, vivint molt més que altres persones de rodatge, entenc, aquesta espera, aquest sí. Observar... Sí, aquest... Clar, penseu que en un rodatge tothom té un puesto assignat i és molt atrapalat. La gent treballa moltíssim perquè la pel·lícula s'han de fer mil coses, no? I en canvi el Gabriel i jo estàvem allà una mica mirant què passava, no? Fent testimonis d'algú que mai acaba d'arrencar, no? Que hi ha mil problemes sempre, no? I també això és un privilegi i és molt estrany a la vegada. Molt estrany. Eren com, bueno, no sé, és com molta gent, alguna gent que llegeix el llibre em diu, ostres, és que quina visió la teva, jo no ho recordo. Clar, teníem la nostra funció que era documentar tot això i viure dins d'aquesta intensitat de relacions que es creen durant el rodatge d'una pel·lícula, i especialment d'una pel·lícula d'Albert Serra. Doncs, clar, nosaltres no vam fluctuar per allà, en Romani dèiem això que som els voyeurs, no? I era una pel·li de voyeurs, perquè doncs, tota la pel·lícula, qui l'hagi vista, que per mi, i ara faig un petit incís, que vaig, com vam estar a Canes, que va guanyar el premi i tot, encara que és una... O sigui, és una pel·li increïble a nivell cinematogràfic, purament, o sigui... I que no té gairebé res a veure, o que és el que era fascinant és, ostres, allò que vam presenciar allà, mentre es rodava, quina diferència amb la pel·lícula, no? Com a... que aquesta és una... Trobo que a nivell de cine és del més interessant que... més arriscat que vaig veure a Canes aquell any, això és un... I, bueno, ja acabo l'incís, però... No sé, que nosaltres pues, anàvem passejant per allà, també pues, explicant, escoltant històries, temps de parlar... Tens temps de viure aquesta espera d'una manera diferent que no, bona part dels sempre temes. Sempre apareixen problemes, però en un rodatge sempre hi ha molts problemes. I nosaltres sí. Estem allà també per documentar els problemes, no? I tenen sí. Que aparèixer els problemes d'alguna manera, no? Sí. Potser en algun moment d'aquí, no sé si estaria d'acord l'Albert, però jo dic aquí... crec que un rodatge és un gran problema a solucionar, sempre. Tot el rato són problemes... I la pel·li no arranca fins que hi ha 5 problemes a la vegada, no? És com que els problemes és el que fan arrencar la pel·li, no? Perquè canvien coses, no? I això és una part del procés creatiu, no? I això és molt interessant. Doncs, Roman, que estàveu allà per documentar aquest procés, no? Ens pots explicar una mica el teu rol, si dista molt de les altres pel·lícules i en el cas de que algú no conegui tant la feina de fotofixa, també, que tampoc és tan evident perquè actualment hi ha molts rodatges en els quals la figura de fotofixa potser no hi és o és una persona que ve puntualment... És que fotofixa és un terme que està molt utilitzat. Per fotofixa realment és per separar una mica la figura del director de foto del que fa fotografies amb càmera fixa, no? I és una mica mal empleat, no? El fotofixa fa una labor de documentalista de rodatge i de fer fotografies de promoció, que s'utilitzen per la promoció de la pel·lícula. Això s'ho va fer sempre en cada pel·lícula, no? I és una mica que aquesta terminologia que a vegades porta una mica així a malentesos, no? Però bueno, sí, és estar allà i aprendre a gestionar una mica el temps, no? Perquè és... i a més en una pel·li com Liberté, no? Que es rodava de nit, no? I un fotògraf treballa amb la llum, no? Jo he sigut un dels meus rodatges més difícils i de projectes més difícils que he fet, no? Perquè podia disparar molt poc. No, perquè a part que era de nit sempre estàs molestant en un rodatge, perquè molestes el de so i al final jo sempre estic molestant, no? I és una sensació que tens que aprendre a gestionar emocionalment. Ja, tot això, no? Que sempre estàs emprenyant, no? T'ho diuen, s'enfaden, no? I sempre és el mateix que la nit, no? Ja saben que no tens que estar allà, no? I és curiós, eh? Sí. Clar, la qüestió de... per mi és molt interessant perquè també té una vessant, tu deies, separar-ho amb el director de fotografia o la directora està molt en contacte amb la visió del director o directora, en el cas d'Albert. Sí. No ho tinc tan clar, això potser ho sabreu millor vosaltres. De si es comuniquen moltíssim el director de foto, l'Artur Tort i l'equip de foto amb la visió de l'Albert o deixa que digui... Sí, però l'Albert és superfidel al seu equip i confia molt en el seu equip a nivell d'imatge. Sí. Es dona llibertat per fer, sí. Perquè també l'Albert és un director que treballa molt en muntatge. I això és el que comentava abans el Gabriel, no? De que tu estàs allà, no? Veus el que està passant i saps que la pel·li no tens res a veure amb el que estàs experimentant. Són dos mons diferents, no? I això mateix també forma part del procés creatiu, no? Aquesta diferència, no?
I aquesta vegada la diferència va ser tremenda. Jo també vaig veure, quan vaig veure la pel·lícula, vaig flipar, no m'esperava que vaig veure, no? Sí. No. És molt, molt diferent. L'experiència viscuda en el rodatge no té res a veure amb l'objecte creatiu resultant. I si us volia preguntar, a l'hora d'editar el llibre, feu una tria de fotos, que clar, és un plaer perquè vas fent unes imatges mentals de cada un dels personatges, si no ets molt... si no tens molta pressa, t'esperes que arribin aquestes imatges i tu t'has fent la teva pròpia imatge, cada un dels actors, les actrius, no? Com les descrius, t'escrius físicament també i emocionalment a cada una de les persones a l'inici en els crèdits, però al llarg de tot el llibre. I a l'hora de fer aquesta tria també em semblava com aquesta feina com de genealogia, de què havia passat aquí, havia estat, què podrà mostrar millor aquesta atmosfera que havíeu viscut. Abans parlàvem, no?, d'aquesta idea també de la família, no?, una mica de la família imposada, no?, que també està en un rodatge, és com que t'imposen una família, no?, perquè que està allà un mes o el que sigui, no?, amb una gent que comparteix al final moltes emocions, perquè és molt intens també un rodatge, no? I que és veritat que en l'edició al final del llibre, hem parlat tant amb el Lídia com amb l'Abril, no?, que té les fotos, el conjunt de fotos tingués com un aire com d'àlbum, que sigués com algo quotidià, no? Que no sigués tampoc molt, molt creatiu, sinó que estigués equilibrat, no? Jo crec que la selecció una mica per aquest... I després un element molt guai que havíem comentat, que després potser veiem, que van, també bona part de... Estàvem... Una cosa interessant d'aquest rodatge és que va ser sempre, pràcticament sempre en el mateix set, de fet va ser sempre en aquest bosc. Sí, bueno, no? És el que veieu per aquí, que sí, aquests arbres, aquestes... Bueno, amb aquest light balloon. Llavors també amb aquestes imatges en blanc i negre que hi ha dins del llibre, que l'hagi vist, no? Doncs intentàvem transmetre aquesta idea de... Bueno, també en algun moment hi ha com... Sí, d'estar com en aquest laberint de branques, que era el bosc aquest, no? Clar, i aquí les fotos també... Mira, la foto de l'enciclopèdia. Sí, sí. Les fotos del Roman... Així era així, sempre. Són una altra cosa, no? Diferent a la pel·lícula, també, no? I també es relacionen amb coses... Jo les veia i també la relacionava amb altres... Com que hi ha un estil fotogràfic i molt, molt clar. Doncs també és el que deies tu, un altre canal, no? L'Albert, jo entenc que en aquest sentit també li interessa que ramifiquin les possibilitats del que ell planteja com a nivell de rodatge. No, tal qual. Jo crec que les fotografies van per un costat de vegades, no? I la foto és diferent a la pel·lícula, és el que deies. Són coses diferents. I una cosa que ha dit el Roman, que és que l'Albert té molta fe amb la gent que ell convoca allà per treballar. I jo ho dic aquí en el llibre també, la majoria de la gent que està a l'equip tècnic en realitat són artistes que tenen la seva obra per la seva banda, no? D'una manera o d'una altra, des de l'Ari Ribas, la Rosa Terrats, el Roman com a fotògraf, no és un fotògraf allò de públic convencional, la seva obra fotogràfica és una obra artística. Llavors, doncs, aquesta confiança ve pel fet, per la visió artística de cadascú, fins al punt, l'Albert, jo me'n recordo que això, mira que algú hi ha estat algun rodatge, però aquest de Liberté, aquest va haver-hi un moment als primers dies que jo flipava que el tio posava la càmera allà amb l'Artur i hi havia el Cristof, i que era l'Artur, el Cristof i el Julien. Eren tres càmeres, sempre roden tres càmeres, això també, normalment, crec. Llavors, això despista molt els actors professionals, la Ingrid Caven en un moment, i havia, me'n recordo, el primer dia que comença, que diu, quina càmera miro? I l'Albert li va dir, tranquil·la, tu fes, clar, però la qüestió és que un d'aquests primers dies l'Albert posa les càmeres, al principi era com un joc molt, inclús que es va començar a rodar de tardes, que començar a conèixer el terreny, es va estar com dues hores girant d'esquena, mentre l'Artur i el Cristof anaven filmant-ho tot, i ell només escoltava els diàlegs, no? Això em va... No era una post, no era realment, inclús no era una estratègia, que evidentment que és una estratègia, però d'una intuïció, una intentar amb ell, i aquí hi ha un altre cop aquesta cosa del cineasta literat, podríem dir, o a vegades que li he sentit dir el cineasta filòleg gairebé, que és que la importància dels diàlegs pròpiament
escoltar bé els diàlegs, escoltar aquesta, això em va impactar, i has de tenir una, com diu el Roman, una confiança brutal amb el teu equip de càmeres per poder girar-te a l'esquena i dir, feu-ho, no? És que ell no mira les càmeres quasi mai. Sí, i durant el rodatge el tema de mirar les imatges i tal, sempre feia la broma algun cop que li passa. Diu, no, ell ho mira tot quan acaba de filmar. Això és molt fort, perquè si tu vas a un rodatge més o menys convencional, el director està al costat del combo mirant allò, no?, a la pantalleta del que veu al càmera, no? Vull dir, allà enganxat, no tot sé. No, també és veritat que no, que te filmen moltes hores. Sí. I aquesta cosa d'iniciar o acabar una escena, en el cinema del Robert Serra, desapareix, és a dir, això d'acció, que és una cosa que no diu mai. És veritat. No, és que jo diria que no és que és al revés. O sigui, l'acció és quan... És una paraula fàstic, no vols dir les coses quan diu acció. Les coses passen sempre abans o després d'això. Sí. És inclús, ell, jo ho dic aquí en algun moment també, que dic, crec que la paraula... Un dia em va dir, en aquest rodatge, i ho dic aquí, crec, dic, mai a la meva vida he dit acció en una pel·lícula meva, no? Com... Acció ja està passant, l'acció. I això és una cosa que és guai, jo em sento, bueno, tots els que anem allà, quan estem allà, la possibilitat d'escriure un llibre sobre un rodatge, i més un rodatge així, és que l'acció passa també en el, això que es diu, en el fora de camp, no? Uns estan rodant, però eren moltes hores de rodatge, els altres estan, hi havia la gent de Portugal, la gent del poble, que també alguns feien d'actors, doncs mentre uns rodaven, 30 metres més enllà, els altres estaven fent festa, comentant la jugada, els actors, uns tècnics, i aquest és el moment interessant, jo també crec, que del llibre, no? que jo doncs, una mica vaig anar, i com en Roman també, fèiem els dos així, de cop estàvem més atents del que rodava, de cop giraves i et anaves a parlar, que és una cosa que tothom que ha viscut un rodatge aquí, la Clàudia que està allà al final i que ve ara de fer el de Polinèsia, que crec que mereixeria un making of important també, jo no hi vaig fer, però... En fi, pues saben que hi ha passen moltes coses alhora. A més, bueno, jo parlo molt, però ara hi havia un moment en aquest rodatge, era molt boig, hi havia en Sanchini, que ella és el que diu, l'actor que diu, em deia a l'enciclopèdia, quina intuïció, en Sanchini té una intuïció amb les paraules? És aquesta mena de, com, se li va acudir així, de, sempre com et deixen anar unes frases, unes com, que les claven, no sé, és una intuïció. Saca fort en Sanchini sempre. I en canvi tenies en Sanchini, que és una persona que no diríem que no té carrera universitària, no és una persona que viu al seu poble, amb l'Àlex García Dudman al costat, que és un filòsof, especialista en Derrida, amic del Giorgio Agamben. El més impressionant de tot és que poses aquests dos personatges allà i no saps qui és l'especialista en Derrida i qui és el que viu. Aquesta és la gran força també de convocar tots aquests personatges, tots aquests elements, i això genera moltes històries, moltes petites anècdotes, friccions, i que va ser molt divertit de poder doncs, anar per allà vivint. No podria acaparar, si algú té ganes de comentar alguna cosa, podeu fer-ho. Ah, guai, sí. Sí, no? Aquesta, sí, que has mencionat a l'Ingrid Caben i també és una de les gràcies de llegir llibres sobre rodatges, no? Que és com que pots saber coses a les que habitualment no tens accés, aquest dietari, aquesta petita curiositat, i una cosa que m'agrada molt del que fas al llibre, és que tant estem sentint que comenta el senyor que regenta l'hotel, que és una mica creepy, amb el... sí, sí. Com tenim una conversa poètica escoltant a Ingrid Caben parlar de... No? Et comenta tu coses i li estires la llengua i tothom està al mateix nivell, no? No hi ha una jerarquia en aquest sentit en el llibre, però que cada detall compta i cada moment així és potent, i això s'agraeix molt. Ens podries explicar més coses sobre què? Com, bueno, primer, la pregunta seria més l'edició d'això, és a dir, tu escrius tot això amb llibretes de manera això, més física,
amb paper i llibre. Jo una cosa que vaig fer molt, prendre moltes notes, tot el rato anava prenent notes. L'enciclopèdia realment en Sanchini és que deia, bueno, noi, estàs tot el dia aquí, ho has dit que mires gaire, tu. I després vaig fer una cosa que no ho deia gaire, bueno, no ho vaig dir gens, que tinc moltíssims àudios, no hi ha molts àudios, en plan agente de l'FBI, saps que em posaven per allà i anava gravant, i això és brutal, perquè una cosa que m'interessava a la parla de la gent, això ja és més el meu potser, com parlava la gent, bueno, aquests, com es dibuixaven els caràcters i com ens dibuixem a través de les nostres converses. Sí, estàs fent antropologia, quasi. Sí, no, però jo ho veig una obra molt antropològica, també, no sé fins a quin punt, però sí, com molt treball de camp, o sigui, de fotos, vídeos, tot això, vaig generar molt material, moltes notes, dos llibretes com senceres de notes que em van ser donar partit al llibre, no? I això, doncs, clar, és que el difícil d'aquí, de mi, el gran conflicte que vaig tenir és què explico i què no explico. Clar. Perquè passaven moltes coses. I això, doncs, el llibre, doncs, si té alguns encerts és haver a vegades explicat-lo que coses i altres que potser també s'havia de transmetre la sensació de que a vegades no passa res en un rodatge, no? Que en Roman ho dèiem, que al final les nits es feien eternes, o sigui, hi havia unes preses que duraven 2 o 3 hores allà, no sabies al final. Sí, jo, a mi la gent que veu les fotos em diu, ostres, quina passada estar en un rodatge així, m'agradaria estar en un rodatge així, i a la que portes 3 o 4 dies, el somni es converteix una mica en malson, no? Sí. Perquè és una repetició constant, i és com un malson, perquè no pots fugir d'aquell descampat, no? El descampat et ficava ja al cos, no? I realment el protagonista de la pel·li era el descampat. Sí, aquell, no? Sí. Era una passada. Aquell lloc és que se'ns va... Començaves el dia i ja veies que el sol s'anava marxant i tu t'acabes d'aixecar, no? Sí. Clar, i començaves a treballar quan es feia de nit, no? No? De fet, i aquest passatge que comentes de l'Àlex, el filòsof que feia d'actor, que diu, estic esperant que es faci de dia perquè així, no sé com ho formula, però diu, em salvaré quan sigui de dia, no? Com ja no podran rodar més. Diu, m'agrada el dia perquè ja no podem, ja no hem de rodar, saps? Era boníssima la frase. Ja s'està fent de dia, ja s'acaba això. Era brutal, l'Àlex no... No, hi havia problemes a la pel·li perquè l'Albert volia sempre els actors a disposició, no?, al set, no?, i de vegades estaven allà vestits, maquillats, i podien estar esperant 6 hores a sortir a actuar, i de vegades ni sortien, no?, i això que era una tensió entre el fred, el vi que anaves bevent allà, no?, i tot això, era una atmosfera de... Era... Bèstia, estèvia. Era... va ser com... Sí, ara molt, perquè com més ho recordes... Tothom allà perseguint el Roman Balleri, que el que guardava les ampolles de vi darrere dels arbres, no? Era tot una mica a veure qui trobava el vi, no? El director de Casa Clàudia, i riu, m'encanta, en plan... El director, o sigui, l'ajudant de direcció era el barman del rodatge, o sigui, això era brutal. Tenia com que... hi havia com que s'havia d'anar amb compte amb l'alcohol, perquè no n'hi havia molt, perquè normalment els altres rodatges... Així no sé si es pot dir aquest... Però l'Albert era, jo era com una vinga. Allà a Portugal va haver-hi com, no sé per quina raó, potser algun productor portuguès, segur que no va ser, però algú va intentar posar control amb el tema de l'alcohol, i hi havia una nevera que posava Only for Actors Acting. Que era molt bo, això. És com la nevera dels actors, però que estan actuant. I després els altres havíem d'anar allà sempre perseguint en Roman, el cambrer oficial, un dels cambrers, ell i l'Hugo, com es deia? Hugo, no? Que surt també. Que va ser... Això era molt divertit, després era la gran diversió. Així és que va ser guai, i va ser també una mica al final delirant fort, perquè el ritme, com ja entraves entre el món de la pel·lícula, que era tot aquell univers de dominacions, d'amos i esclaus, de tota aquesta reflexió entorn al desig, la jerarquia del desig i poder, tot això també s'anava infiltrant fins al punt que al final era realment l'última setmana, jo me'n recordo que va ser com... Ja no sé, el que somiaves, no sabies exigir-ho, però no. O sigui, era com viure entre el... I això és entre el somni i la realitat. I aquí és on potser va aparèixer més el cine, en aquest moment allà, per mi, com a experiència. Jo el mateix record que tinc una mica així, en nebulosa, de record, així, en nebulosa.
dolors, ja? Sí, sí. Mira, aprofito perquè jo us volia comentar un fragment, o sigui, unes línies. Però clar, estàs tu, llavors llegeixes tu, que ah, vale, a més llegeixes fantàsticament, recitats, superbé. Ho tinc marcat, però aquí... Els altres poetes sempre em diuen que... Són les 3 de la nit, aquest, fins aquí, si vols. Ah, vale. Fins aquí. Aquí són les 3 de la nit. Exacte. A veure... Sí, estàs, aquest moment me'n recordo i tant, sí. Són les 3 de la nit i rodem de nou a la Pineda. En Serra i els càmeres preparen la darrera escena d'Ingrid Cavan, que vol cantar un poema que ha escrit el seu marit, Jean-Jacques Schultz. Abans ens l'ha llegit a la Triola i a mi, una composició tèrbola i crepuscular. Només en recordo un vers, un fragment incomplet que es tancava amb les paraules Brum Electric. Un adagi obscur i misteriós, qui sap si tan bé cert, o tan cert com les dues llunes que ens il·luminen. Que les llunes, a qui em refereixo, el light balloon i la lluna de veritat. No? Va haver-hi al final del rodatge, no molt guai, els últims dies, perquè hi havia el light balloon, que era com la nostra lluna, i hi havia la lluna, també va coincidir amb una lluna plena. Llavors eren les dues llunes i en algun moment, faig aquest petit incís, perquè vaig trobar un moment molt poètic, i en Roman també té una foto molt bonica. Bueno, al final tot es donava una mica a la volta, perquè el night balloon, que és una cosa a priori molt bonica, sí. Al final, allà de nit, era un atractor dels insectes entrenats, no? I era una mica pel·li de terror, sí. Bueno, que amb aquestes fotos del Ron, que són molt xules, doncs dic les dues llunes perquè, bueno, això no, que hi havia aquestes dues llunes, jo dic, ja no, al final no sabies quina era la lluna real, xigero, però la lluna del cinema, no? Jo li deia també aquesta, em feia gràcia. Diu, les dues llunes que ens il·luminen. Es respira un ambient elèctric que fa tornar els poemes realitat. Tot el que som capaços d'imaginar succeirà un dia o altre. Mentrestant, l'Arnaud i la monja han fugit d'incògnit i s'han tancat al palanquí més allunyat de tots, el del duc de Walchen, a les profunditats del bosc. Bueno, sí que segueix aquí uns personatges concrets que potser... Però era... és un fragment que és més poètic. Hi havia això també, que anaven passant històries, no? Aquí, aquests dos actors que van tenir com una petita història de, no sé, un petit romans, jo diria, no? Que de cop, eren els últims dies de rodatge i diu, avui l'Elisabet ha rebut un ram de flors, li ha enviat el seu nòvio des de Lisboa. La imminència del final empenya els dos amants a viure fins a les darreres conseqüències la seva passió oculta, fruit de la ficció. La pel·lícula els ha unit. Els separarà, també? S'acaba aquí. No, però això és una altra cosa que passa, que, bueno, que també seria tot un altre tema, que ens portaria aquí a fer ja una altra pel·lícula, però que és tot el que passa, totes les relacions que comencen i s'acaben, també, durant aquests moments, aquests rodatges del Serra, que són superintensos. Història de la meva mort, sempre ho diuen, bueno, ho sap molta gent, hi ha gent que van començar i van acabar moltes coses allà, van començar moltes coses, també. I també és em poso poètic, però crec que és la força brutal de realment de fer una obra d'art que convoca l'amor, convoca pues, aquests desig, aquest misteri i aquesta... màgia de, no sé, no, d'això, el rodatge de l'Albert. Es crea com un parèntesi, no?, entre la vida quotidiana, no?, entre cinetes, sí. No? És com un lloc que, bueno, poden passar coses, no?, de vegades, no? Sí, sí, sí. Curiós. A l'Iberté, però, no va passar que va ser molt intens, és que va ser molt hardcore. Sí, sí. Clar, comentàvem potser la diferència amb altres rodatges, és que també el nivell de producció, d'equip, de, no?, la magnitud, del tipus de rodatge també va variant segons la pel·lícula i el projecte, llavors això també fa que aquest tipus de relacions potser es donaven, però tu en el llibre també expliques molt la incomprensió per una part de l'equip o els francesos o els motius que portaven a cada un el fet d'estar allà. Francesos i catalans, la lluita allà. Sí, i els portuguesos també, no? La lluita allà per la producció de Prop Suba i la producció nostra, que era brutal, no s'entenia. Eren com no parlaven i no... Sí, sí. No sé per què, no? Però demanaves una cosa i mai arribava, no? Sí, sí, no, tot el rato els portuguesos, no sé, al final, la Montse Triola, que en aquest rodatge
la Montsitriola, que és la productora d'Underground, que va fundar Underground amb l'Albert. Normalment, en aquest rodatge ja va arribar més en condició d'actriu, o sigui, no només perquè al final ella sempre Underground va portar molt la batuta de producció i tal, però aquí venia més com a actriu, i va, i surt a la pel·lícula i va ser actriu, però al final va haver-hi un moment, cap a mig rodatge, la incomprensió entre l'equip, entre els equips de producció francesa, portuguesa i catalana, tant d'això que la Montse va haver d'agafar una mica la batuta i dir, a veure, podem ordre aquí, perquè si ho deixem tot en mans de l'equip potser de portuguesos, eren uns nanos més joves, els que eren els, diguem-ne, ajudants de producció, i llavors doncs la Montse va aquí imposar la seva lògica de producció underground totalment boja i caòtica i efectiva de la forma més delirant possible, però va funcionar. Sí, sí. Feu comentaris o preguntes si en teniu, o persones que han participat d'altres pel·lícules que coneixen supereu. També la gràcia d'aquest espai és això, que no hi ha la distància de la sala de baix, ni els micros, ni... L'heu pogut llegir algú? Ha vingut a Madrid? No, i estic mirant les fotos també, para ser... El Hamel Berger. Estan parlant les fotos de dia i tot, eh? Sí, això perquè, clar, arribàvem cap a mitja tarda, feia molta calor, i llavors començàvem a preparar... Bé, bueno, començàvem, jo no preparava res, estava per allà vagant, parlant amb la gent. Però a Hemberger i l'Àlex, que l'Àlex també era bonic, l'Àlex és un gran coneixedor del cine de Visconti, ha escrit un llibre molt interessant, l'Àlex García Dutman, sobre el cine de Visconti. També hi havia en aquests moments de trobades allà, com... No, va, doncs això, ser bonic. I aquí... la qüestió d'Ingrid Caven amb el muntatge final, que l'expliques al final de tot del llibre, vols? Home, això va ser un xoc per tothom. Com ho diríem, això? Com ho diríem? Home, és que és Ingrid Caven, no sé jo, som un fan de Fassbinder, tots som... era com... Però és que l'Albert, no, al final va sortir el muntatge final, per una raó, jo crec, purament, bueno, haver-ho explicat en alguna ocasió, no sé si ho va... que era, no encaixava el seu paper amb les escenes que hi havia fet, no encaixaven amb la pel·lícula que s'estava muntant. Llavors allò, no... afegir aquell personatge no aportava res a la història i empitjorava la pel·lícula. Llavors, doncs, va haver de prendre la decisió, guiat únicament, crec, únicament per la... potser el dia aquell que presentem algú en podríem parlar. Ell va decidir que no sortiria. Clar, quan se li va comunicar això a la senyora Caven, que ho explico aquí, és la va dir aquesta frase boníssima, que l'Albert em va fer un apunt sobre aquesta frase, que ella li va, el productor francès, que d'en Ingrid Caven, com crec, com un mes abans, pràcticament, potser no gaire, dues setmanes abans de la presentació a Canis, amb l'estrena a Canis, i li diu: senyora Caven, que no surt el muntatge final de la pel·lícula. Tres setmanes rodant, o sigui, una dona de la diva, perquè ella era una diva, és una diva. La protagonista. Sí, i ella va dir una frase que és inoblidable, que segur que el productor li va dir al Serra, després de la Serra ens ho va dir a nosaltres, que diu: és la primera vegada a la història del cinema que la protagonista no serà el muntatge final de la pel·lícula, no? Vull dir, brutal la frase, que a més jo... me'n recordo, sí, sí, amb l'Albert havíem comentat aquesta frase i jo deia, originalment, jo deia, és la primera vegada a l'història que, perquè jo havia apuntat malament o així, que una de les protagonistes o així, i em va dir, no, que és que va dir la protagonista. Brutal. Home, tenia, i en Roman també té anècdotes, crec que amb la Ingrid, amb tema fotos i tal, era interessant això. Sí, no es deixa la fotografia, no ho diria. Cert. I la volia, sempre la volia que la treguessis com en el moment que ja volia la foto, no? I no em deia. Volia el moment adequat. Era complicat. Era complicada. Se la sabia totes, eh? Sí, clar. Se la sabia totes. Ara una dona superintel·ligent, culta, vull dir, no, això sí, ara. Amb una aparença també, amb una presència... poder, força... a les fotos de Roma. Sí. En tens alguna, ja? Sí. Del vestuari. Això fa molta imatge.
amb el perruquer d'emergència, que van haver de contractar un perruquer d'emergència. El jefe. Sí, no, també no sé, va ser com una... Al final sembla com la pel·li és molt forta, però realment l'ambient que es va rodar era molt també de... Per, no sé, de camaraderia, no? Hi havia molta... passava els moments de ficció o així, però diversió. O sigui, que expliques, ara que hi ha això, aquest, sí, aquest consolador de queer, no? Que expliques la feina, o sigui, m'agrada molt també perquè vas com per tots els oficis, prestes una atenció especial a cada una de les persones i ho detalles com també un, sí, com una estima que és interessant. I en el cas del vestuari de Rosa, quan expliques com va... Sí, això era un canut, era, és un canut, com per posar els diners o... I de cop, crec que amb la Rosa i l'Albert doncs, parlaven, estaven allò, a veure què podem fer, la Rosa doncs, sempre porta una sèrie d'objectes que, bueno, de l'època, en aquest cas era una pel·li d'època, per veure com quants fan servir. En Serra té una intuïció enorme com a constructor. Per ell el vestuari crec que és molt important, perquè si us hi fixeu, vull dir, el vestuari i tot, però els personatges no acostumen a canviar-se. Ell sempre diu que quan un personatge troba la seva roba, el seu d'això ja s'hi queda sempre. No hi ha com aquesta cosa de ràpols i tal, no sol ser, no sol haver-hi. És com aquesta cosa també gairebé mítica, no? Que el personatge en la retina i en el de l'espectador no es va configurant a través d'aquests elements. I debatent, ostres, però és que podem fer amb això, de cop li van donar la volta i ho van convertir en una espècie d'allò on dic de dildo mutant, no? d'artefacte, i de cop ho postava... Sí, va donar molt de joc. Va donar molt de joc, feia molt de riure. Era una construcció, sí. És una construcció que això està molt guai també, que històricament va existir, no va existir, però això és, crec que ho dic en el llibre, és interessant perquè, tot i que és una construcció històrica ficcional, com li dona un punt de realisme a la pel·lícula, estrany, bueno, no sé, a mi com de... com si fos un element... Ara posa't a investigar si és veritat o no, això ho feien, però... perquè és guai, com aquesta mena d'anomalies té... com o la boina del Sebastian a Singularity, que hi hagi vist Singularity, un dels personatges, estem als anys 50, a Irlanda, i un dels personatges porta una boina, rotllo com super fast vindariana en un poble d'Irlanda, com de leopardo, dius, a veure, què te la vin aquí? No qualla, però és la potència també genera aquests moments de... Sí. I després també el llibre, a mi m'ha donat com un gust a nivell històric, però de recorregut per totes les teves inspiracions, l'Eliseu Huertas et porta a Anglaterra als 60-70, després hi ha Helmut Berger, no? Hi ha un moment que dius, és una altra punta. Sí. És l'ocàs d'una part de la cultura europea, no? Com ell, sí, ara mateix aquí, sent utilitzat d'aquesta manera, i el llibre hi ha un munt de referències culturals molt gustoses, no? Sí, per mi també era... Crec que l'interessant i l'aspecte més periodístic del llibre, i el que em va costar més afegir pròpiament a les notes del rodatge, doncs era tots aquests backgrounds culturals que hi ha, no? Perquè tens l'Eliseu Huertas, que és un dels altres personatges mítics estimat pel Romani, per tots, però un gran personatge que surt, el Dràcula de l'Història de la meva mort, que ve d'un background això dels 60s, 70s d'Anglaterra, té moltes anècdotes doncs, amb molta gent d'allà del moment, i el Helmut Berger, que també ve d'un background, la Ingrid Cavett, en fi, s'ajunten a l'Alex Dutman i molta gent que hi ha per allà, que si no els contextualitzes no pots entendre a vegades la potència d'aquella experiència cultural, perquè és la gran potència, aquesta barreja. Clar, l'Eliseu, tu neix, és a l'Eliseu i un altre. Connecta amb el Psychic TV de Londres, tal. Ah, vale, ok, com, ostres, amb el Genesis Piorix d'aquest món que ja el va viure. Com és com aquestes ressonàncies de l'underground, d'algun underground mític, o que almenys per nosaltres és mític, parlant del Genesis, que el Roman el va conèixer també. Sí que el va fer una... Sí, clar, el que passa amb l'Eliseu és un underground, realment underground.
més underground que s'underground. Sí, sí. No? Total. I el tema ell també xoca amb l'underground d'ara. Sí, no? Sí. Per això ja no acaba d'estar i no sé. No, és gent molt autèntica, no? Gent molt de veritat. Sí. I això, doncs clar, jo volia, no sé si era per la seva justícia, però almenys transmetre la força d'aquestes persones, no? Tot aquest univers és la gràcia. I això és el que li agrada, aquest voltant, no? de cultura, no? de posso cultural, no? Sí. Variar, no? I crec total. Que això ho disfruta, no? I és el que busca també, no? Que al final és el que, no? Sí. El que va penetrant, no? En l'atmosfera també del rodatge. Sí, i és el que acaba fent que les pel·lis siguin tan úniques i tot, jo crec, també, a part de l'habilitat que té com a muntador, on deia Hilari Artur, però sobretot tot aquest univers és que és brutal, això és irrepetible. Una pregunta. I quin ha estat el feedback, per exemple, del Berser respecte a aquest retrat, no? Com... L'Albert m'agrada molt perquè diu aquesta frase que la gent es pensa que la diu en broma, però jo crec que ell la diu... Bueno, no crec. Ell cita una frase del Pere Gim Ferrer que diu: jo a mi mateix no m'interesso gens. És una frase del Gim Ferrer que hi diu el Gim Ferrer Soler. I crec que el Serra, quan ell va llegir aquest llibre, els moments que ell parlava d'ell, ell em va fer alguns comentaris sobre descripcions d'algun personatge, ostres, inclús tècnics, detalls tècnics, em va dir, ostres, aquí, o la frase de la Ingrid Caven em va dir, no, és que aquesta frase encara era, que el productor encara era més forta, no? Vull dir, el feedback va ser com en tot moment, a mi des del dia que em convida a escriure el llibre, fins al, per exemple, al final del rodatge, no em va preguntar en tot el rodatge, ni un moment, al final em va dir que com va això, però vull dir, no té com cap mena de... És això que dic de la... Crec, no sé si és la paraula és confiança, és la llibertat de dir, ei, si estàs aquí, escolta, fes el que vulguis, tu, jo no et vindré a dir quin llibre has de fer o no has de fer, saps? Com si no el vols fer, també, vull dir, tampoc em va estar allà a sobre dient-me com va el llibre. Jo vaig acabar, li vaig dir, aquí està el llibre, se'l va llegir, vam tenir una conversa en el seu superinteressant sobre cinema, sobre alguns detalls així, i ell té la seva visió del llibre que bueno, no sé, que el dia 16 ja suposo que la comentarà en directe, però la seva recepció, doncs, no sé, com... Suposo que quan troba moments em diu, ostres, algunes frases, oh, aquesta frase que bon, no me'n recordava, tal. Hi ha altres moments que diu, bueno, això ja faig moltes descripcions. Diu, això de les descripcions no val per res, no sé per què fas tantes descripcions. I jo, bueno, és la meva llibertat, em venia de gust de cop. El paisatge era molt guai, em va impactar molt i vaig intentar transmetre'l. No? Vull dir, sí, en trobades i... Però és una persona que té un criteri literari alt també i això també... Doncs ho va valorar positivament, jo crec que a nivell literari, que això també està guai. Sí. Jo volia preguntar, perquè mig has fugit d'estudi abans, quan et preguntava, el procés d'escriptura has dit que moltes llibretes, feies àudios, i tinc curiositat per saber com plasmes aquestes llibretes, aquests àudios, tot aquest, suposo que, somnolència o surrealisme mental en les pàgines. I com ho ordenes o com ho toques, i llavors, segons com paral·lelament, si a contra, si tu digues quin tipus de feedback, de conversa, de retallar o no retallar, vau tenir a l'hora d'editar-lo com a llibre. Si vols el Didac, aquí pot... Bueno, aquí... Se deixi la paraula, però va ser un diàleg molt interessant. No va haver un diàleg, va ser, no es talla res. No. Això no és un diàleg. No, però... Això és una imposició. És a dir, també és veritat que hi ha una sèrie de... Va haver-hi, jo em pensava que estava dialogant, però no, en realitat... Home, en el moment que et diuen no es talla res... No, però... Jo et vaig suggerir en un moment treure una escena que em semblava una mica més feixuga. Però les vaig canviar, alguns capítols. No, però no les vas canviar, és a dir, al final vas fer el que vas poder, que també està bé, és a dir, hi ha una sèrie de llibres com aquest, o com el Gabriel, que escriu molt bé, que se li ha donat llibertat, és a dir, no... Qui sóc jo també per dir-li al Gabriel, escolta, això no, és a dir, seria una cosa... Si bé en altres llibres sí que intervinc d'una manera molt més directa, en aquest llibre, que era una cosa molt ben parida, és a dir,
difícilment hi podràs ficar mà, és a dir... No, però recordo algun moment que vam tenir... Jo hi havia alguns, això que dius, hi havia... Vaig tenir molts dilemes sobre com construir... Em va costar bastant trobar... Com explicar la història, perquè jo tenia moltes notes i una idea original era fer-ho típic, notes, a punts, coses que van passant i tal. I en un moment donat jo vaig començar a escriure el llibre d'una manera, com a partir d'aquestes notes, molt narrativa, i en un moment, i crec que va ser aquí, que jo hi havia algun moment en el manuscrit original que hi havia com capítols que eren com notes i que eren molt reals, perquè aquest era el que passava el dia a dia, ja s'havia de narrar amb notes. I el Didac em va fer un comentari boníssim que em va dir: no estàs escrivint les notes del cinematògraf de Bresson, eh? Ets Bresson? No, va ser boníssim. I em va dir, aquest moment d'aquí, per què no? Perquè és veritat, com hi havia com... Vaig eliminar molt... els vaig intentar com afegir al flux de la narració doncs, certes reflexions sobre cine o sobre els caràcters, sobre la gent. I aleshores la feina va ser una feina molt, molt literària i de crear estructura, podríem dir, a través d'aquest dia a dia, però d'anar unint totes aquestes peces i que narrativament tingués ritme. Sí. Que en això m'agrada el Geoff Dyer, que potser sabràs, me'n pronuncio malament, és un escriptor de no ficció nord-americà molt bo, amb una entrevista a Paris Review, crec que diu una frase que a mi em va, mentre feia el procés d'escriptura d'aquest llibre, em va marcar molt perquè em va dir al final la gent aquesta diferència que fa entre la ficció i la no ficció, a nivell de construcció purament estructural, un llibre de no ficció i un llibre de ficció, sí, és igual, s'escriu igual la ficció que no la ficció estructuralment a vegades, potser algú podria discutir, però els relats de Pla, contraband, qui hagi llegit els relats d'aquests mariners de Pla, allò veig, això és com una narració, evidentment que hi ha la imaginació de Pla ja treballant, allò són cròniques, però són cròniques que llegeixen autènticament com narracions literàries. I a mi era aquest punt el que m'interessava, que aquesta crònica pogués tenir la velocitat o l'agilitat, no sé si ho ha aconseguit del tot, ja, de la narrativa, diguem-ne, la ficció pròpiament. No? I aquí va ser, sí que crec que el Didac em va donar alguns consells que vaig aplicar, encara que... Com aquest de no fragmentis en algun... Si ara recordo que vam parlar bastant abans. Sí, això va ser abans del manuscrit final. Sí. I aquests moments com més entretallats, més de notes, em va dir, no, això, aquests capítols així fora, narració directa. I aquí li haig d'agrair la lucidesa perquè el llibre va millorar molt gràcies a això. Yes. Molt bona pregunta. Sobre com vas arribar en el llibre o com va arribar el llibre a tu, vols dir com... Jo... No, el llibre em va trobar a mi al carrer. Sortíem d'una expo... L'Anna és la meva parella, és amiga del Gabriel, o sigui, és com molt... Bueno, sí, molt pedestre. I un dia ens vam presentar i el Gabriel em va dir... Bueno, tinc un llibre que estic fent una crida a l'Albert Serra. Collons, a l'Albert Serra, fa molts anys que el conec. Jo de fet havia publicat... Jo tenia un segell que es deia Intermedio. No sé si aquí algú... Algun cinèfil se'n recorda, em faria bastanta il·lusió que algú... Home, Intermedio, o sigui... A mi contra no m'interessa. No, és que Intermedio era... No, realment era brutal. Sí, jo vaig saber que... Totalment. Sí, no sé si algú va arribar a... Inclús vaig publicar un cofre preciós de color negre de les primeres pel·lícules de l'Albert Serra. Jo l'Albert el conec d'haver coincidit amb ell a la Filmoteca. Quan, abans de fer la seva primera pel·li, que la seva primera pel·li és la de Crespià. Sí, sí. Que és una pel·lícula que no ha vist molta gent perquè no... Crespià de film. Ell no ha volgut que... Bueno, a més tenia problemes de drets amb la música. Total, que un dia, doncs, amb aquesta trobada al carrer, jo sóc, suposa que sóc editor, i el Gabriel, que suposa que és editor, doncs vam dir, hòstia, doncs, no sé, doncs l'Albert, doncs, clar... No, i contra... És una editorial que per mi, jolín, té tot un... Els llibres que publiquen a nivell com molts llibres de música molt bons, de cultura pop, de crònica boníssima, vull dir, musical, cinematogràfica, però també, no?, el tret coses de cinema, no?, el diari de Bresson. Cinema, sí, un dels primers llibres, sí. De les pel·lis de Bresson, vull dir que... I el Didac, que és com a editor, bueno, que l'Anna ens va presentar i em va dir, jo soc editor, dic, ostres, aquest... No sé, una mica en el món de la literatura, tots ens coneixem i dic, no em sona, no, jo no em sonava, i vaig dir, quina editorial tens? Em va dir, contra, i jo vaig dir,
Un fan total, vull dir que va ser com... Sí, sí, no ho dic per fer, la veritat és que m'agrada molt la col·lecció que tenen, és brutal, i ja han tret aquest llibre del punk, molt bo també, no? El... Bueno, ara sortirà, sí. Que és com de crònica, la primera crònica del punk des de dins, vull dir que encara que és en el llibre, de... vull dir que tots els llibres tenen aquest punt de periodisme des de... un periodisme atípic. I més com insider. Bueno, hi ha dos tipus de llibres, és a dir, la, els llibres que puc llegir i que m'interessen, no necessàriament novetats, i que m'interessa, em sembla interessant traduir, però crec que un dels papers fonamentals de l'edició o de l'editor és poder donar peu a que veus d'aquí, no? El nostre idioma, puguin publicar els seus llibres. És una part fonamental que crec que hem de... nodrir, no? I vaja, que ha estat un plaer, perquè a més és un... És meravellós. Sí, no, i les fotos, i com vam poder... No, està superguai. Sí, les fotos, com les vam poder treballar, tot. Sí, una de les coses que va quedar clara és que no volíem... O sigui, era una cosa molt evident, però vam... Sí, això va ser una decisió molt... que tu vas tenir que estar intuïtiu. O sigui, no volíem que sortís... De fet, no volíem que sortís cap foto de la pel·lícula, ni cap foto que, diguem-ne, que parlés de... que és, que era una pel·lícula sobre una pel·lícula, un llibre sobre una pel·lícula. Però fins i tot al principi, hi havia un subtítol que va aguantar fins a moltes versions. Que jo el vaig proposar molt i, sí, i tu em vas dir. Era diari de rodatge de Liberté d'Albert Serra, sí, que ens va semblar que era com una espècie com d'aquestes faixes que a vegades posem, no? Com de reclam, no? És a dir, sembla que el llibre no es podia aguantar si no fos algo que d'alguna manera... que fos el diari de rodatge d'una pel·lícula d'Albert Serra. Dic, ostres, no, si el llibre és millor que la pel·lícula d'Albert Serra. Bueno, què collons hem de posar el diari de rodatge? No, a mi no. Personalment, jo no soc partidari d'aquestes. Jo crec que sí. Són dos universos... Bueno, són dos universos. No, i està clar que es pot llegir sense haver vist la pel·lícula. Jo l'he pitjor. Però jo ja l'havia vist quan la vaig llegir, però es pot llegir i disfrutar-lo sense haver vist la pel·lícula. Sí, fins i tot va haver un moment que dic, posem o no posem foto? Les fotos de Roman són fascinants, és a dir, no són fotos... però alhora vam dir, hòstia, no podem renunciar a posar fotos. Que també hi ha com un misteri, eh? Deixar que la imaginació allà sí, també estigui una mica present també és interessant. Sí, sí. Perquè si no seria un llibre, un fotollibre. Sí, no? Tampoc era això, sí, no? Això s'havia de... I per això les vam posar al final. Sí. I després les van mig amagar perquè les van posar amb el mateix paper. Normalment aquestes fotos apareixen amb el paper satinat que es veu de seguida que hi ha un plec de fotos. No? Tothom va afinar la foto, a veure quines fotos surten. Pues les van voler amagar una mica, no? Perquè l'important era el text, no? Bueno, amb el teu permís, eh? Però pues, que era un llibre que l'important era el text. Crec que tot com... tot suma i tot va com... No, i la selecció de fotos també va ser com tot un diàleg. A veure, una cosa que passa amb les fotos, i ja que estem aquí la filmo, és, jolín, és que el Roman, aquestes fotos n'hi ha un munt, que estaria brutal que es poguessin esmorzar a algun lloc. Aquí fem aquest. Ah, doncs sí. Aquí. Perquè realment crec que n'hi ha com d'interès d'història del cine cinematogràfic, com tenen. Bueno, és un document, no? I quan amb el pas del temps també el document aquest es crea, es genera més interès encara en un document. Home, tu venies a fer una expo ja a la sala que teniu, on està el Chris Marker, o ja no està el Chris Marker? Ara ja no el Chris Marker, està muntant Pere Jaume, que serà molt... Després el Pere Jaume, el Romanillan. El Romanillan. I aquí es fa, aquí a la biblioteca, jo aprofito i ho explico, es fa una feina de conservació de documents, és a dir, hi ha cineastes que porten els seus apunts, els seus guions, els seus materials de treball, i aquí la biblioteca es conserva, a part de la conservació de revistes, CDs, llibres, òbviament, pòsters, materials de cinema en general, i la feina que es fa de documentació és poc coneguda i és un tresor, no?, que tenim i que és una feina molt important. Que està guai que ho comenteu. I després exhibir-ho i... Potser... Doncs ja ho tindríem. Si algú vol comentar alguna cosa més, si no ho comenteu amb ells, tot prenent alguna cosa, i moltes gràcies per haver vingut, per la puntualitat i per... I ens veiem per aquí. Gràcies a vosaltres. Gràcies.